Segons Sant Mateu. Glòria a Déu, Senyor. En aquell temps, Jesús digué a la gent i als deixebles: els mestres de la llei i els fariseus us parlen des de la càtedra de Moisès. Compliu i observeu el que us manen, però no feu com ells, perquè diuen i no fan. Preparen farcells pesadíssims i els carreguen a les espatlles dels altres, però ells no volen ni moure'ls amb el dit. En tot obren per fer-se veure de la gent. Per això es fan ben grosses les filactèries i les borles ben llargues. Els agrada d'ocupar els primers llocs a taula i els primers seients a les sinagogues, i que la gent els saludi a les places i els doni el nom de rabí, o sigui, mestre. Però vosaltres no us heu de fer dir mestres, perquè de mestre només en teniu un, i tots vosaltres sou germans. Ni heu de donar a ningú el nom de pare aquí a la terra, perquè de pare només en teniu un, que és el del cel. Ni us heu de fer dir guies, perquè de guia només en teniu un, que és el Crist. El més important de vosaltres ha de ser servidor vostre. Tothom qui s'enaltirà serà humiliat, però tothom qui s'humiliarà serà enaltit. Paraula del Senyor. Glòria a Déu, Crist. En aquesta Eucaristia de comiat, Jesús ens dona uns consells. En primer lloc, ens presenta un model que no hem de seguir. I després ell ens diu com cal obrar. Aquest model que no hem de seguir és el dels lletrats, dels mestres de la llei i dels fariseus, perquè carreguen als altres obligacions pesades i ells ni les toquen amb el dit, perquè ells es fan veure filactèries, aquelles tires llargues, les borles, tot perquè es vegi ben solemne. Volen els primers llocs a taula, volen els primers seients a la sinagoga, volen que la gent els respecte, s'inclini davant d'ells, que digui: ai, mestre, rabí. Jesús ens diu no. I d'una manera indirecta ens diu: viviu la vida de l'Esperit, viviu la vida de la Santíssima Trinitat. Fixeu-vos com ens diu així: vosaltres no us heu de fer dir mestres, perquè de mestre només en teniu un, l'Esperit Sant. Jesús va ser el mestre, jo sóc el mestre i Senyor, però diu: vindrà l'Esperit Sant i us ensenyarà, ell serà mestre, tot allò que jo us he explicat i us ho farà recordar. L'Esperit Sant és un dels símbols que no hem vist, perquè n'hi ha tants que no hem tingut temps, doncs de que l'Esperit Sant és mestre, ens ensenya. Per tant, diu: no feu tot això, no us feu dir mestres, perquè de mestre només n'hi ha un, l'Esperit Sant, viviu segons ell us ha dit. No doneu el nom de pare a ningú, perquè de pare només n'hi ha un, el Pare del cel. Això em recorda un moment crucial de la vida de Sant Francesc, que el seu pare el va portar als tribunals perquè d'ell li havia robat els vestits. Però el seu pare li havia dit: agafa el que vulguis, i ell ho va fer, i els donava als pobres, esclar. I això al pare no li va agradar. I va fer un judici, i ell, amb aquest judici, es despulla, ho deixa tot. Mira, pare, té, inclús la roba que porto al damunt, té, em quedaven 2 xarros, aquí els té. I ara, d'aquí endavant, fins ara he dit el meu pare Pietro Bernardone, però d'aquí endavant només diré: Pare nostre, que esteu en el cel. I Jesús ens ho recorda, de pare només en teniu. I després diu: no us feu dir guies, perquè de guia només en teniu un, que és el Crist. O sigui, veieu, l'Esperit Sant, mestre, el Pare del cel i el guia,
que és Jesús. Per tant, no portem una vida farisaica, sinó una vida diàfana, clara, una vida senzilla, simple. I simple vol dir, etimològicament, i és el que m'agrada l'etimologia, vol dir sense plecs. Simplex, en llatí. Sense plecs. I el contrari és complicat. Complex, amb plecs. Clar, una vida sense plecs vol dir que tot és diàfan, tot és clar. Si comença a haver-hi plecs, hi ha coses amagades i no. Doncs portem una vida ben simple, perquè aquesta vida del Pare, del Fill i de l'Esperit la puguem portar en plenitud.